Hi havia un jardí molt net, era la terra, que brillava sencer com un fruit protegit. No era cap paradís ni tampoc cap misèria, ni res que s'hagués vist enlloc més sinó aquí. Hi havia un jardí, era un bosc, una casa, amb un llit tot de molsa per fer-hi l'amor, i un torrent molt suau ben sovint hi passava, i seguint el seu curs ho refrescava tot. Hi havia un jardí tan gran com una vall, ple de bons aliments en cada estació, i entre l'herba calenta, entre l'herba glaçada, s'hi descobrien flors que no tenien nom. Hi havia un jardí molt net, era la terra, on els nens i les nenes jugaven al sol, com ho havien ja fet igualment temps enrere pares, avis, besavis i més generacions. On és aquell jardí on tots voldríem néixer, on podríem estar-nos tranquil·lament nus? On és aquella casa de portes obertes que jo busco i rebusco i no puc trobar enlloc? Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum, els convidats van arribant i van omplint tota la casa. De colors i de perfums, heus aquí a Blancaneus, en Pulgarcito, els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simba. L'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú.
nit, senyor King Kong, senyor Asterix i en Taxi Key, Roberto Alcázar i Pedrín, l'home del sac i en Patufet. Senyor Charlot, senyor Belix, en Pinotxo ve amb la Monyos agafada del bracet. Hi ha la dona que ven globus a la família Ulisses. I el capitán Trueno en patinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no hi falta ningú. O potser sí, ja me n'adono que tan sols hi faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem, hi ha lloc per tots, el temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol. Vengan a ver, vengan a ver, vengan a ver lo que no quieren ver. Vengan a ver, vengan a ver, vengan a ver lo que no quieren ver. Vengan a ver los que viven sin ver. Vengan a ver la luz de mi calle, la luz de mi calle, que no se ve, que no se ve. Vengan a ver, vengan a ver, vengan a ver lo que no quieren ver. Vengan a ver el palacio irreal que inauguramos ayer, con alfombras de barro y tapices de papel, a la luz de la una, a la luz de la luna, a la luz de las dos, a la luna de las tres. Vengan a ver, vengan a ver, vengan a ver lo que no quieren ver. Vengan a ver los jardines y parques, los jardines y parques que podríamos tener, que podríamos tener. Vengan a ver las escuelas y casas, las escuelas y casas que podríamos hacer, que podríamos hacer. Vengan a ver, vengan de una vez, vengan de uno en uno, vengan desarmados. Venga, atrévanse, no